Hola, descobridores! Avui, la Flama del Canigó. La Flama del Canigó té el plaer d'encendre totes les fogueres de Catalunya. El Club Esportiu Fondistes Fem Força de Santa Perpètua és l'encarregat de transportar la Flama del Canigó. Era l'any 1955. Inspirat pel poema del Canigó de mossèn Cinto Verdaguer, Francesc Pujader va portar el seu entusiasme pel Canigó. Tingué la iniciativa d'encendre els focs de Sant Joan al cim d'aquesta muntanya. En aquell moment va començar la Flama del Canigó, que va per totes les contrades de la nostra terra. L'any 1966, el foc creuà per primera vegada la duana i arribà a Vic. Eren èpoques difícils, sovint en clandestinitat. A poc, la xarxa es va estenent i el foc es va escampar per tot el Principat, fins a arribar al País Valencià. La Flama del Canigó és rebuda al Parlament de Catalunya, als ajuntaments i als consells comarcals i entitats culturals i esportives de tot el territori. Aquesta flama és un símbol de germanor. Aquest any també s'ha cremat la capsa dels desitjos, on aquelles persones que han volgut deixar els seus desitjos ho han pogut fer. La tradició diu que els desitjos es cremen amb la idea de que s'acompleixin i com a símbol d'esperança. El ninot que hi ha a la foguera l'han preparat l'alumnat de sociocultural. El manifest que sentim es diu Som llengua i foc. Aquelles columnes humanes que entraren a Barcelona a l'octubre del 2019. Aquesta imatge ho digué tot de nosaltres. Som així, llengua i foc. I al mateix temps, si em permeteu la irònica paradoxa, som un poble incombustible que forja pas a pas, obstinadament, el seu propi futur. Eliseu Climent, 23 de juny de 2022.